us llegiré un fragment del Petit Nicolàs, un llibre escrit per René Goscinny i il·lustrat per Jean-Jacques Sempé. Les notes. Aquesta tarda a l'escola no ens hem divertit gaire perquè el director ha vingut a classe a repartir-nos els butlletins de les notes. Quan ha entrat amb els nostres butlletins a sota el braç, feia cara a pomes agres. «Porto un grapat d'anys a l'ensenyament», ha dit el director, «i mai no m'havia trobat una classe tan difícil com aquesta. Les observacions que la vostra mestra ha fet en els butlletins ho demostren ben clarament. Ara us els repartiré». I en Clotaire s'ha posat a plorar. En Clotaire és l'últim de la classe i cada mes en el seu butlletí la mestra hi escriu un grapat de coses i el pare i la mare d'en Clotaire n'estan tips i no li deixen menjar postres ni veure la televisió. Ja hi estan tan acostumats, m'ha explicat en Clotaire, que una vegada al mes la seva mare no fa postres i el seu pare va veure la televisió que els veïns. El meu butlletí deia: alumne entremaliat, sovint distret, ho podria fer molt millor. L'Eut hi tenia: alumne desobedient, es baralla amb els companys, ho podria fer molt millor. En Rufus hi tenia: s'entossudeix a tocar un xiulet a classe, moltes vegades confiscat, ho podria fer molt millor.